tsunami. Vinc també a confessar i a compartir amb tots i totes que a mi em fa por estar aquí dalt. Perquè vivim en un país on hi ha gent presa per parlar, on hi ha gent presa per pujar un lloc i dir que som gent pacífica i volen que tinguem por. I sí, en tenim, però si diem una cosa, encara que en tinguem, ens ho empassem i som aquí, perquè la millor manera de no tenir por és empassar-s'ho. Estem aquí, estem aquí, no us tenim por, no us tenim por. I escolteu. Demà la festa de la democràcia, viu, en quina democràcia és aquesta seva que perquè funcioni bé avui han de suspendre un dret fonamental que dona sentit a les democràcies? En quina democràcia s'ha de suspendre el dret de reunió abans de votar? No us fem cas, no us fem cas. I acabo perquè em faran fora. Oh, vés a saber què més. Nosaltres ja hem reflexionat. Els que han de reflexionar són els que envien a la policia a picar la gent. Els que han de reflexionar són els que impedeixen que l'Open Arms surti del port. Els que han de reflexionar són els ministres de l'Interior que envien a la policia a picar i a detenir periodistes. Els que han de reflexionar són els que diuen que això és una democràcia exemplar quan és una vergonya, on es tanquen webs, on es persegueixen periodistes, manifestants. No passareu, no passareu, no us farem cas, no us farem cas. Vinga, bona tarda i ens quedem aquí. Ninot, Marlaska, he hagut de venir, hem hagut de venir a dir-te que mai podràs fer res contra nosaltres. Ninot.